Ara no trobaria indecent o covard seure amb els marges esperant la florida de roses. Així va agrair Jordi Fàbregas als assistents a la sala de plens de l'Ajuntament de Manresa el 34è Premi Bages de Cultura, del qual se li va fer entrega per la seva tasca de recuperació i divulgació de la música popular catalana. El músic i activista sallentí va interpretar el poema de Miquel Martí i Pol, Com hauria estat vell, en companyia dels altres membres del trio Coses, Miquel Estrada i Tom Rulló. Abans, Joan Soler havia glossat la figura del guardonat, que al seu torn va llegir una composició del seu progenitor, el poeta Josep Fàbregas i Capell. L'alcalde de Sallent, David Saldoni, es va mostrar orgullós del sentiment de poble del qual fa gala Jordi Fàbregas allà on va. Voldria reconèixer que tot i que ell sí que va estar tota la joventut a Sallent, jo recordo uns anys que vivia al costat de casa seva i veia la mare allà a fora a la porta, doncs ha sigut una persona que fins i tot quan no ha viscut a Sallent exerceix de sallentí, exerceix de vegemc, se'n sent orgullós.